Hola a tothom, bon dia. Soc l'Estefi i avui ens trobem a un petit poble de l'Empordà. Sí que és veritat que el fet de venir a viure aquí va despertar en mi la meva vena més cuinetes i fer-ho amb productes de proximitat i recolzant els petits botiguers del poble trobo que és una part molt important del procés. Us convido a venir amb mi a veure l'elaboració molt dolça que farem avui. Avui us porto una elaboració que podem gaudir durant tot l'any, tant al nostre esmorzar com al nostre berenar. Parlo de la marmelada. La farem de taronja, que tot i que no és un gust molt popular, ens permet jugar amb aquesta fruita de temporada. Comencem! Doncs el que necessitarem per la nostra elaboració d'avui serà, en primer lloc, 4 taronges, més o menys aquest tamany, un tamany mitjanet, 2 branquetes de canyella. El tema del sucre, necessitarem la meitat del pes de les taronges pelades amb sucre. Pel que fa als estris, pots esterilitzats. Jo només faré un, d'acord? Per esterilitzar els pots podeu mirar el primer vídeo que vaig fer d'encurtits d'hivern. Allà explico tot el procés, de com fer-ho, és molt senzill. Un parador, un ganivet que estigui sobretot ben afilat, una cullera de fusta, una olla o una cassola mitjana, una cassola petita, un colador d'aquest tamany més o menys, un plat, 2 bols, un drap de cuina i una tana o una bàscula de cuina. Molt bé, doncs un cop tinguem tot això, comencem. Començarem pelant les taronges que prèviament hem rentat. A l'hora de tallar-les, el que hem de tenir molt en compte és que no hem de portar-nos aquesta part blanca que veieu aquí. Ara us explicaré el per què. Doncs pel següent pas, un cop tenim pelades les taronges, agafarem aquest ganivet tan afilat que us deia i el que farem serà retirar tota aquesta part blanca que ens ha quedat aquí. Que és un pas un pèl laboriós, però alhora imprescindible. Si no volem que ens quedi una marmelada amarga, jo recomano fer-ho. A continuació el que farem serà retirar tota aquesta part blanca que hem dit que no ens interessa, ja que ens amarga i volem fer una marmelada amb un toc dolcet, més aviat. Molt bé, doncs un cop tenim les taronges pelades el que farem serà pesar-les per saber quant de sucre necessitem. La quantitat de sucre necessària és la meitat del pes de les taronges un cop pelades. 560 grams pesen aquestes taronges, doncs necessitem uns 280 aproximadament. I aquesta serà la proporció que necessitem per la nostra marmelada. Ara el que farem serà tallar amb tires ben finetes aquestes peles que hem buidat. Per anar més ràpid, jo recomano fer capes, és a dir, posar-ne unes quantes així. Intentem que ens quedin finetes, ja que aniran dintre de la marmelada. Un cop les tinguem totes tallades, les posarem a bullir 15 minuts. Molt bé, doncs ara passarem a barrejar tots aquests ingredients a un bol i els posarem al foc. En primer lloc, tallarem les taronges. Jo us recomano tallar-les aquí sobre, directament de l'olla. El perquè és per aprofitar tot aquest suc que veus que va caient i així ens quedarà una marmelada més sabrosa. Recomano fer els talls tots de la mateixa mida, tot el més similar que pugueu. Un cop tallades totes les taronges, afegirem el sucre i les 2 branquetes de canyella. Un cop haguem remenat una miqueta tot això, que veiem que va deixant el suc, el que farem serà portar-ho a la cuina i ho posarem a foc alt i ho deixarem així durant uns 15 minutets aproximadament, amb no perdre-ho de vista, perquè se'ns pot enganxar tot el que és el sucre, se'ns pot enganxar la part de baix. Llavors, durant 15 minuts estarem al costat remenant i no li traurem l'ull de sobre. Un cop hagin passat aquests 15 primers minuts, el que farem serà colar les pells i afegirem a la cassola gran que tenim amb els altres ingredients. El que farem serà posar-ho a foc mig, jo tinc les 9 potències que us comento i el posaré al 4, perquè ja s'acaben d'integrar tots els ingredients i ho deixarem uns 45 minuts aproximadament i anirem remenant i controlant. Seguirem remenant i un cop passats els 60 minuts la nostra marmelada hauria d'estar llesta. Ara el que farem serà posar una miqueta de marmelada a aquest plat i amb una culleradeta separarem. Deixem refredar res 5 segons i si no se'ns ajunta, queden 2 masses així sòlides i consistents i és que ja estaria. Doncs ja estem arribant al final de la nostra elaboració i el següent pas serà treure les branquetes de canyella. Això va a gustos, hi ha gent que al cap d'una mitja horeta aproximadament les treu. A mi és que és un gust que m'agrada força i jo ho deixo. Això ja, cadascú com li agradi. Doncs ara passarem a envasar la nostra marmelada
amb molt de cuidador de no cremar-nos. Anirem afegint a poc. Un cop omplim el pot, deixarem un dit aproximadament i li farem la volta durant 24 hores. Ha d'estar 24 hores girat perquè es faci el buit. Doncs així quedaria la nostra deliciosa marmelada de taronja. Us aguantarà aproximadament uns 12 mesos a un lloc fresc i sec. Un cop obriu els pots, us recomano deixar-los a la nevera fins que es gasteu. Anem a tastar això a veure què tal.